podem pensar una mica sobre això, ens adonarem que estem dins d'un ens, en aquest cas parlava de l'univers, parlava de la natura, no? Que jo el veig ple d'ànima, el veig ple de propòsit, no? I el veig, i això és una característica humana, per contra d'un univers violent, hostil, desanimat, mecanitzat, jo el veig viu, magnificent, el veig generós, i el veig realment, quan un pot connectar amb això, és meravellós. L'autoretrat diria això. Incendi a les fulles clares del bedoll, cacera a les altures. Arreu, la tinta roja per fon l'hora incandescent. És ara. Hi ha una remor de mar a les copes altes. Les branques graten i graten el ventre d'una bèstia avui manyana. Hi ha una remor d'onades, el més proper al silenci, a un silenci humà, és a dir, latent. Sota, confino textos sobre l'ànima i l'escissió. M'ha semblat entendre un somni que a vegades em visita, un somni sobre l'oceà i sobre la força d'allò que depassa tota humana mesura. El que ara em cobreix és també un oceà límpid, i és sagrat també, i el bedoll, i el roig, i la remor.